No són turistes qualsevol. Són nou supervivents dels bombardejos d'Hiroshima i Nagasaki que han vingut a Barcelona per difondre a través del seu testimoni el missatge d'un món lliure d'armes nuclears. Ho fan des de 2008 en el marc d'un projecte que du a terme l'ONG Vaixell de Pau i ja han visitat més de 19 països d'arreu del món. En l'acte que s'ha realitzat a l'escola Sadako, s'ha donat a conèixer el testimoni de Miyata Takashi, un supervivent de Nagasaki que vivia tan sols a 2 quilòmetres de l'epicentre. Tot i tenir 5 anys, recorda perfectament aquell fatídic 9 d'agost de 1945. Vaig veure 3 avions. El primer va fer un bombardeig. El segon era la bomba atòmica i el tercer portava una càmera per fotografiar el moment. Okamoto Tadashi, per la seva banda, supervivent d'Hiroshima, mostra obertament una petita marca al seu braç esquerre, sorgida arran dels efectes de la radiació, que ha anat creixent al llarg dels anys i que durant molt de temps no va voler ensenyar a ningú. Com a víctimes de la radiació, i tot i que ja hagin passat 68 anys, tenim por que en qualsevol moment ens aparegui una malaltia greu. Com que hem patit aquesta terrible experiència i fa tan sols 2 anys va passar el desastre de Fukushima, ens veiem amb l'obligació moral de difondre aquest missatge de desnuclearització, perquè no volem que cap altra persona hagi de passar pel mateix. Un dels moments més especials l'ha protagonitzat Ari Besser, net d'un dels pilots dels bombardejos, que s'ha unit al Vaixell de la Pau per conèixer millor els seus protagonistes. Sento que el públic americà no coneix la història real de l'esdeveniment. El 2010 va sortir un llibre que no acabava d'explicar la veritat i vaig sentir que era el moment d'explicar la història a partir del testimoni del meu avi, que va ser l'únic que va estar als 2 avions, i això dona una perspectiva més àmplia de la part americana. L'acte en el que també hi ha participat una nena que va viure en primera persona l'accident nuclear de Fukushima, acabat amb la interpretació del Cant dels ocells de Pau Casals.